Bueno, la idea ja va ser d'en Josep Saritges, del santuari, que, bueno, doncs, que la seva dona i la meva dona són molt amigues, i un dia va dir, es van trobar amb la meva, diu, tinc una idea, i diu, jo tinc la idea i tu tens les vaques. Diu, hem de provar amb les seves vaques, fer un creuament d'aquest encove, d'aquest toro Iago, i veure què surt. Bueno, i ens vam agafar i vam estar buscant dosis de semen per poents i mirar les meves vaques amb això. Bueno, va portar un seu temps, vam tardar 2 o 3 mesos, no vam poder enginyar alguna vaca, i bueno, vam començar a enginyar, que passa, va costar molt que les vaques ens quedessin emprenyades aquest toro, i al final, bueno, en van sortir 3. N'han sortit 3 i bueno, ja els he pogut veure, aquí els tenim. A l'hora de ficar aquest semen vaig triar una mica les vaques, diguéssim. No vaig agafar així de l'embalada i vaig dir, tu et fico això, tu et fico això, no. Doncs vaques que fossin més aviat grosses, negres, doncs que vegis que tinguin una línia més per fer carn que no pas per fer llet. A més, mengen un farinat especial per ells. Farinat que a més, es consta d'un 65% de blat de moro, un 15% d'ordi, això és quasi tot el blat de moro i l'ordi és collit nostre, diguéssim. No, el 100% no, però quasi el 100% sí. Quasi bé. I després aquí porta els minerals que necessiten per l'edat perquè pugui créixer això, i després porta soja. I això és un farinat que el fem aquí a la cooperativa de la Vall d'en Bas, que és totalment, doncs, natural, vull dir, no hi fiquem additius de cap mena ni... La genètica és el que hi influirà molt, que surtin d'una manera o en surtin d'una altra. L'alimentació hi pot ajudar-hi, sí, no dic que no, però el que ajuda més és la genètica. D'aquests animals, quan faltin 2 o 3 mesos abans de portar-los a sacrificar, arribarem a donar-los cervesa. Encara estem mirant quina quantitat els hi hem de donar, però els hi donarem cervesa. Perquè diuen que per tema de la marmoració de la carn va molt més bé des de que els hi fa agafar més grassa infiltrada. La grassa que porta un entrecot, doncs, la cervesa diu que ajuda a infiltrar la grassa. Hi ha races que són més propenses. Aquesta raça, segur, si no dona cervesa, també et sortiria infiltrada. I canvi, una frisona, ja li pot anar donant cervesa que no et sortirà infiltrada. Està comprovat que granges de vaques que tenen producció de llet, els hi fiquen música clàssica i la gent diu que els hi fan més llet. Jo ho he provat i no m'ha fet més llet. Però bé, potser faig alguna cosa malament, però diuen que sí, diuen que calma més el bestiar, sí, això sí.